La imatge dels carrers buits és la imatge de l'estat d'alarma i el primer confinament decretat pel govern per aturar l'expansió del coronavirus durant la primavera. L'acord al que van arribar el 2019 l'Institut Nacional d'Estadística i les operadores de telefonia per geolocalitzar els moviments dels ciutadans han permès elaborar un estudi detallat sobre l'impacte de la pandèmia en la mobilitat i que ha aprofitat el Servei d'Estudis i Observatori de la ciutat de Terrassa. Segons aquestes dades, el punt més baix de mobilitat a Terrassa va ser a finals de març i a principis d'abril, quan els desplaçaments van baixar un 60% respecte al d'un dia normal. Els dies amb menys mobilitat van ser l'1 i el 6 d'abril, quan aquesta davallada va ser del 72%. A partir d'aquí, els desplaçaments dels terrassencs augmenten progressivament, ajudats per la desescalada fins al nivell màxim del 2020 que es registra al juliol. En aquest mes, un 26% dels terrassencs es desplaça diàriament fora del seu districte, quan en un dia normal ho fan el 35%. L'agost suposa un breu descens de la mobilitat que es recupera al setembre, quan l'inici del curs escolar torna a marcar nous màxims. El segon brot de l'octubre, els confinaments perimetrals i el toc de queda fan baixar novament els desplaçaments al 30% dels nivells habituals, lluny, però, del descens del 60% que hi va haver al març i a l'abril.